La síndrome de Prader-Willi és una síndrome de base genètica que es produeix per la falta d'expressió d'un gen del cromosoma 15 patern que cursa amb discapacitat intel·lectual variable, amb dèficit hormonal de creixement, amb obesitat, que és la causa més freqüent d'obesitat de causa genètica, trastorns de conducta i altres trastorns endocrinològics. Des dels anys 90 atenem al taulí als pacients amb síndrome de Prader-Willi i des de l'any 2015 el Departament de Salut ens va concedir la unitat d'expertesa clínica, que la fem conjuntament amb els adults. No? Inicialment, l'atenció a pediatria és molt important, el tractament amb hormona de creixement, el maneig nutricional i l'estimulació precoç, lògicament amb un diagnòstic genètic complet, amb un laboratori de biologia molecular complet. I és important acompanyar aquestes famílies, és important la seva participació, sense elles el bon maneig multidisciplinar que requereixen no seria possible. La implicació de les famílies, les associacions de famílies ens ajuden molt a que aquests pacients puguin estar ben atesos. El fet de pertanyer a un hospital general i poder fer un traspàs correcte, una transició correcta a adults, doncs també és un punt positiu, és una fortalesa que tenim per atendre aquests pacients. Un cop els pacients arriben a la unitat adulta, l'endocrí és normalment el director d'orquestra de totes les altres especialitats que són necessàries i que no es troben dins aquest servei d'endocrinologia i nutrició. El que ens preocupa, sobretot en aquesta edat, és la hiperfàgia, o sigui, la gana exagerada que tenen i que això els hi comporta problemes a l'hora de relacionar-se i problemes importants de comportament. Per poder-ho abordar no hi ha en aquests moments cap fàrmac específic i per això estem també fent i col·laborant amb investigació per obtenir algun fàrmac que pugui ser específic per aquesta síndrome. En aquests moments tenim dos assajos clínics, un que és un inhibidor d'una proteïna que es diu MCH, que dona gana i per tant aquest fàrmac la inhibiria, i un altre que és un fàrmac que inhibeix la fosfodiesterasa 10 i que és també una altra via diferent de les abordades fins ara. Des d'aquí agraïm a les famílies que hi han col·laborat en aquests assajos perquè anem introduint pacients i també fem una crida a que els que no han participat i ho vulguin fer ho puguin fer posant-se en contacte amb nosaltres mateixos. I també nosaltres jo crec que fem una atenció propera. No? Jo crec que els pacients saben que són el centre de la nostra atenció, que és important, i que intentem, quan apareixen problemes, trobar solucions això per ells. Això és veritat, perquè a més tenim una relació molt estreta amb l'Associació Catalana de Prader-Willi. Amb els pares, amb les mares. I amb tots els pares i mares, i saben que estem per ells. Exacte, que estem aquí pel que necessitin.